L'Ajuntament d'Olot ha estrenat aquest mes de març el servei de cita prèvia. Les gestions que suposen un volum més important d'activitat realitzada des de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà d'Olot són les que poden demanar-se amb aquesta cita prèvia, com tràmits relacionats amb el padró, les llicències d'obres i mediambientals. Aquests tres representen el 68% dels 26.000 tràmits que es van gestionar l'any passat. Els tràmits que es podran realitzar seran tots els relacionats amb el padró, tots els tràmits de llicències d'obres i també de mediambientals. Tot això es fa per agilitzar més, perquè no hi hagin tantes cues i perquè la gent amb trams de mitja hora en mitja hora puguin ser atesos i no tinguin que esperar-se massa estona. Cada cita que es demani servirà per solucionar un tràmit. Amb aquesta iniciativa, l'objectiu és que les persones no hagin d'esperar més de 30 minuts.